fer que es coneixi la cooperativa dintre de Barcelona i, a més, recaudar uns diners per tirar endavant una sèrie de projectes en els quals el que volem és crear aquests grups de barri que són els que a cada lloc s'autoorganitzaran per fer arribar un cotxe de manera propera. Torno a dir que Barcelona és diferent perquè Barcelona és molt gran, Barcelona no té la necessitat que poden tindre altres localitats que precisen d'un sistema compartit perquè allà el transport públic és més petit. Llavors, Barcelona, aquesta problemàtica del transport públic la té solventada. Molta gent podem anar en bici, podem anar en transport públic i també podem anar caminant. Però clar, aquí el motiu principal és donar-li aquesta eina a les persones que han a Barcelona perquè també entenguin que el que han de canviar és el seu xip, en comptes de cada persona un cotxe, és un cotxe elèctric i compartit per moltes persones. I si de cas, de pas, canviar aquest xip de cada persona un cotxe per una persona un vot, que és la cooperativa. A partir d'aquí, la qüestió és mirar d'arribar a tenir grups de barri, aparcaments de barri, que aquesta és una altra problemàtica que després una mica explicaré, i dinamitzar xerrades, fer que se senti que hi ha una cooperativa que també impulsa la mobilitat elèctrica i compartida. Això també, de cara al que s'ha aconseguit amb aquesta campanya de Myfounding, que és un crowdfunding de Goteo, quan comencem arribem al que seria el mínim a l'últim dia, però amb una... tot i que va ser una mica així difícil d'arribar, perquè hi havia altres projectes també molt macos, els quals jo proposo que la gent participi i pugui invertir en ells, doncs va ser una coincidència molt sonada, perquè precisament aquell dia s'estava, amb els parlaments europeus, s'estaven presentant els projectes de Goteo. I va ser curiós perquè, curiós o no, el projecte que estàvem presentant era el nostre, era el de submobilitat. I també va continuar sent curiós perquè de tot això el community manager de Goteo anava explicant coses i una de les coses que explica és que just quan estan presentant la campanya en els europarlamentaris, passem del mínim, amb el qual podem dir que vam arribar per los pelos, però dintre d'un impacte mediàtic molt interessant. De manera que també Goteo ara ens ha ajudat, però és que nosaltres hem fet que la cooperativa surti a Europa dintre del que són els projectes de Goteo. Aquí és una miqueta. Vam passar al mínim, ara portem un temps una mica parats, perquè la febrada era important passar al mínim, però encara ens queden dies, això és d'ahir, amb el qual ara ens queden 24 dies, per arribar a aquest òptim i poder fer més amb més recursos i més sostinguts de cara a fer promoció, de fer xerrades, tindre també material que siguin falles per poder donar, o sigui, per poder anar expandint-se amb les activitats de la cooperativa. Aquí és el que dic, vist això, ja com hi portem? Doncs, d'alguna manera, amb aquest poc temps que ha sigut la part del Goteo i el Myfounding, hem aconseguit començar amb un grup a Sant Antoni, que és on visc jo, potser per la proximitat ha sigut més fàcil treballar-ho, i també ja tenim un primer cotxe. I el problema no era el cotxe, el problema era això. Trobar pàrquings a Barcelona que compleixin unes requisits, característiques, que és un pàrquing de 24 hores, que tinguin carregador de corrent. A Barcelona ja hem tingut algunes trobades, però no va ser un problema, perquè igual que a d'altres grups locals el cotxe pot estar a les afores, a Barcelona no pots deixar el cotxe a les afores, sí que tens una bonificació per deixar-lo a la zona blava, a la zona verda, però és limitada a 2 hores, però necessites un lloc on tindre un carregador i deixar-lo a dormir. El primer que ja tenim és un pàrquing que hi ha a França Xica, el més proper. Un altre tema a tenir en compte, que ens ho vam anar trobant, és que aquest pàrquing ha de tindre el que és l'operadora de telefonia, ha de tindre cobertura.
perquè si no, ni es pot localitzar el cotxe des de l'art, ni podem després treure el sistema d'obertura i tancament. El primer pàrquing semblava que teníem i vam haver de canviar de pàrquing, que aquí sí que teníem el que és la cobertura de mòbil. Això és el que també els grups locals anem explorant i anem aprenent després que els altres siguin més fàcils de tirar endavant. Passem. I ara què fem? Hi ha hagut reunions, trobades, una mica per explorar aquests espais on hem de deixar els cotxes, que s'ha parlat amb BSM, s'ha parlat amb Saba, penso que alguna xarxa de pàrquings també. I l'altra part important, la difusió, xerrades. La primera, per dir-ho d'alguna manera, que ja la tenim concretada, és una que en una gent d'ECO diuen que ells també participaran. Penso que són els de Granollers, el David. Hi ha una persona que també té un coneixement sobre vehicles elèctrics i li va interessar també tirar per aquí la difusió i aquesta ja està tancada. I després hi ha altres, Sant Antònia, Gràcia, Sant Andreu, a Sants, que anirem posant dates també amb la limitació que ja són llocs on hi ha moltes reunions i hem de mirar de treballar. Queda pendent una cosa, ja tenim el cotxe a baix, ja tenim el primer cotxe a baix, que ara el portarem. Però aquest primer cotxe li hem de fer la festa d'arribada i buscarem ja un dissabte i un diumenge per fer-li la festa i convocar també a socis de Barcelona a que el vegin, el tastin i vegin que és realitat, igual que penso que són 12 cotxes, no?, el que tenim, doncs un està a Barcelona per fer més. I amb això jo penso que ja està.